El vi no només és un acompanyament ideal per als àpats, sinó que també pot resultar un excel·lent berenar. Avui, els nostres tres experts, en Miquel, en Ricard i en Jordi, provaran de resoldre l'eterna pregunta. Què és millor, el pa amb vi sucre o l'entrepà de nocilla? Pa amb vi sucre, perquè pa amb nocilla què? Però bueno, és que també pa i vi sucre i pa i nocilla no. Hi ha hagut èpoques de pa i xocolata. La xocolata amb un tall de pa és molt bona. Sí, bueno. Clar, la nocilla és clar. Jo pa amb nocilla és com aquell que pot tenir un tall de massilla. Això és nou d'ara, aquest producte. Llavors pot existir aquest producte. Home, ja fa Per temps que això, existeix. però poder segons quina època t'he sentit pa i vi sucre amb un tall de pa de xocolata d'aquella negra, 100% cacau. Sí, allò de Torres. M'entens? O la valor, aquella bona, així. Però vull dir que la pa, depèn. Jo la nocilla, pa i vi sucre. Era feta de garrofa. Pa i vi sucre. Jo pa amb nocilla i si no hi ha pa, nocilla sola. Bueno, doncs llavors... Soc fan. Tu fas com aquell que corren les motos. Llavors saps què et passa? Que jo menjo la nocilla cullerades. Ja, esclar. És un vici. Així n'estàs, que estàs... Mira quin color. Estàs com descafeinat, tio, no veus què? Estàs descolorit. Saps per què em marxa el color de l'estiu? El color de l'estiu, sí. Som el mes de setembre i t'ha marxat el color de l'estiu. Per Nadal... Talla. Per Nadal deu semblar me cago en Déu. Per Nadal deu semblar pollassa de granja, doncs ja t'ha semblat. No, tio, no. Que cabrons. Per què menjar mai calent? Que cabrons. Per què menjar mai calent? Tu ves menjant nocilla, tu. Per què menjar mai calent aquest noi, Que amb una mica de sort et tocarà una vespa. Miquel? Menjant nocilla. Per què menjar mai calent? Tio, menja pa i vi sucre o pa amb xocolata bona. Pa amb vi sucre, però això és... Aquí se li correix un dia de Sant Hilari, tio. Però qui menja pa amb vi sucre avui en dia? Això és menjar al temps de la guerra. Això torna a estar de moda, company. Sí. En els restaurants aquests bons altra vegada torna a pa i vi sucre. Veig una de nens a l'hora del pati menjant pa i vi sucre que dona gust. Gust dona. Tu has bufat cullera alguna vegada? Sí, he bufat cullera. Què vols dir? Que parles de la nocilla, Vas amb la nocilla, home, tio. Cago en Déu. Jo soc de nocilla. De tota manera, les generacions són molt diferents. Jo soc de generació nocilla, de generació pa amb vi sucre. Així esteu, que esteu tots descafeinats, no teniu aguant ni teniu res. A veure si ens enfadarem. No, home, no. Haurem Haurem de vindre altra vegada, eh? Brindem.